Els paisatges del Vall Gaià són uns paisatges meravellosos amb una llum fantàstica i que en aquesta sala doncs, hi han quedat molt bé, i també doncs, una miqueta acabar de completar això que heu comentat, que s'han ajuntat el tema de l'art, o sigui el fet de fer art, que l'art es fa per amor, realment es fa per amor, i que doncs, puguis tenir també l'acte aquest de generositat de que aquestes pintures, que a més han anat a parar a llocs bastant coneguts, perquè teniu el nom de tothom que ha adquirit quadres i sabeu doncs, que han anat a moltes llars de gent coneguda, doncs també estem molt contents d'aquesta exposició. Normalment la Sala Lluís Icart té un calendari molt, això ja ho sap el Joan, que també va ser justament també donar-li les gràcies perquè va ser dels primers que la va venir a presentar, de dir farem aquesta exposició, intentar lligar les dates, que costa molt, però vam dir bé, per aquesta causa desplacem el que convingui, uns cap amunt, uns cap avall, per poder fer l'exposició en el moment més idoni, que penso que la Setmana Santa ha sigut un moment molt idoni per fer aquesta exposició.